fem-ho la pi, la pi. Quan agafem aire, pugem els braços amunt. I quan el deixem anar, els baixem avall. Molt bé, esteu entrenats ja, no? Vale. Carla, comencem amb el tema corda. Fem una mica d'estiraments de braços, perquè clar, el tema corda, una mica això. Vale, molt bé. Vaya també. Vale. Rangers i pioners. Cap a aquest cantó.